Per aquells que no ens coneixeu, Montserrat Fornés som una fleca, que estem al carrer Castillejos, al número 366, des de fa molts anys, però Montserrat Fornés ve des de l'any 1894, on la família Casamitjana ha tingut fleques arreu de Barcelona. Des de l'any 2019, en Marc Casamitjana, que és la quarta generació de la família, es va incorporar al projecte, em va fer una proposta per col·laborar conjuntament i des d'aquest dia hem agafat tot el que és el portfoli de referències que teníem amb aquesta fleca i les hem anat mica en mica adaptant al que nosaltres creiem que és on va la fleca. Hem millorat processos, hem millorat farines, hem estabilitzat l'equip de producció, hem format l'equip de producció, hem ajudat l'equip de venda a entendre què estan venent i per què nosaltres ho fem d'aquesta manera. I tot això, i tota aquesta fe que nosaltres no hem perdut en cap moment, ens ha permès assolir des de reptes que ens hem marcat, com era el guanyar el millor pagès català de l'any 2022, a millorar tots els productes de pa, de bruixeria, a continuar treballant mica en mica, però poc, però la part de pastisseria, assumint que nosaltres no som pastissers, nosaltres som forners, però el coneixement que tenim de pastisseria l'hem treballat també una mica. Tot això el que ens convida és que ara, l'any 2022, que a més de tenir el reconeixement del millor pa de pagès català de l'any 2022, hem tingut també el millor llonguet de Catalunya de l'any 2021, hem estat participant també amb el millor pa de Sant Jordi, amb el qual vam fer segons també a l'any 2021, vam ser finalistes de la Llescador també a l'any 2021. Tot això, tota aquesta fe que hem tingut, tota aquesta manera de treballar que hem aplicat a tot l'equip de producció, ens permet ara mateix obrir la nostra botiga dia a dia amb un nivell de qualitat que nosaltres entenem que és molt alt. I convidem a tothom a que ens vingui a conèixer i esperem que els puguem arribar a sorprendre i que gaudeixin del que fem cada dia amb molt de carinyo i amb molt d'amor. Els reptes que hem assolit amb tot aquest temps han estat diversos. Nosaltres ens vam marcar d'entrada el primer repte, i era el més urgent i el més important per nosaltres, era canviar la dinàmica de l'obrador. Volíem un equip que estigués compromès amb l'ofici, que tingués respecte per la neteja, respecte per l'ordre, respecte per ser eficients. Aquest era el nostre primer repte i el vam assumir en 3-4 mesos des que jo em vaig incorporar al projecte. Després, evidentment, aquest repte venia també amb un canvi del portfoli de referències, des del pa, la bruixeria i les notes que nosaltres tenim de pastisseria. Mica en mica les hem anat adaptant, seguint uns processos bastant estrictes, i mica en mica hem canviat tot el producte, tant en pa com en bruixeria, fins a estar en un nivell que per nosaltres és molt interessant i considerem que estem en un nivell molt alt. Un dels reptes que em va marcar la família Casamitjana quan em vaig incorporar era l'IGP. Com a mínim havíem d'arribar a la final de l'IGP, perquè per ells era molt important. Ells portaven, des que aquest concurs es va crear, participant any rere any, mai havien assolit arribar a una final, i en Francesc, que nosaltres li diem el jefe, és qui va dir que amb ell li feia molta il·lusió, com a mínim, arribar a la final de l'IGP. Llavors ens vam posar a treballar en fer un bon pa de pagès, evidentment, però també fer un pa de pagès que fos competitiu en un àmbit de concurs de l'IGP. Jo em vaig incorporar l'any 2019, en aquell mateix any, crec que pel tema de la pandèmia, no es va fer ni una semifinal ni final. L'any següent, el 2021, ens vam presentar a la final i no vam entrar a la final. Nosaltres pensàvem que teníem un producte molt interessant, però no va ser suficient per entrar a la final. I aquest any, 2022, vam anar amb tot a la semifinal i ens vam classificar, i des del juny que va arribar, que va passar la semifinal, fins al setembre, que es va celebrar la final, vam treballar moltíssim per tindre la recepta que ja estàvem treballant, però millorant la part estètica, la part de conservació. I aquest repte, la veritat és que feliçment l'hem assolit l'any 2022. A partir d'aquí,
tenim més reptes, que és que el client que està venint ara a provar aquest pa de pagès català estigui provant el mateix pa de pagès català que es va fer per la final. Per això estem treballant de valent, respectant molt les unitats que podem arribar a vendre al dia, perquè la gent tingui la mateixa experiència que va tindre el jurat el 17 de setembre de l'any 2022. Dit això, els següents reptes és mantenir la línia de treball, continuar millorant el producte i, evidentment, intentar que la força que ens ha donat guanyar aquest premi siguem capaços de mantindre-la i que siguem capaços de sorprendre el client dia a dia. A nivell de futur, pensem que hem de continuar treballant com fins ara, perquè aquesta fe que hem tingut amb com fem les coses ens ha portat fins aquí, i això és la nostra base i és el que hem de mantindre per continuar estant al peu del canó. I si veiem que som capaços, per què no potser obrir un segon establiment? Però ara mateix la nostra projecció és aconseguir que aquesta fleca sigui una referència del barri, sigui una referència de la ciutat i, per què no, sigui una referència del país. El futur del sector ara mateix pinta una mica complicat. Amb tot el tema energètic, tant de gas com d'electricitat, hi ha moltes fleques que estan patint. Nosaltres també hem patit tota aquesta despesa que s'ha multiplicat per 3. Jo crec que el futur de la fleca per mi sempre estarà garantit. Sempre hi haurà una fleca artesana funcionant, és bàsic. Tota la vida han estat funcionant i continuarem funcionant. Sí que és cert que ara estem patint una mica tots aquests sobrecostos energètics i de matèria primera que ens fan una mica torollar els escandalls i malauradament hem d'acabar repercutint amb el client. Crec que ens hem d'unir totes les fleques per intentar buscar solucions, especialment amb tot el tema del cost energètic, i que ens permeti tornar a estar amb un equilibri de preus perquè el client final no acabi pagant les conseqüències i evidentment, que nosaltres puguem continuar treballant d'una manera tranquil·la com més o menys hem fet fins ara. Estar dintre de l'IGP Pa de Pagès Català, d'entrada ens aporta un nivell mínim de qualitat que hem de mantindre. Hi ha unes auditories que es fan any rere any, amb les quals ens venen a analitzar les farines, el procés, la massa mare que gastem, com fem el pa i com el coem, etc. Tot això normalment no es fa en cap tipus de pa. Hi ha concursos que tu has de portar el pa, però que et vinguin a casa teva a fer una auditoria, per mi això t'obliga a estar en un nivell. Per mi això ja és molt interessant, perquè és això, t'obliga a estar bé. Després, evidentment, tenim el tema del concurs del Pa de Pagès Català. Personalment, un concurs t'obliga a treballar, a assajar, a voler millorar. I això és una conseqüència que és brutal pel forn. Perquè guanyis o no guanyis després, tota aquesta evolució que tu has fet del producte per arribar a aquella semifinal o per arribar a aquella final, el client l'acaba gaudint. I com a conseqüència, el client torna. Llavors, estar dintre de l'IGP, a nosaltres, ens ha portat a agafar el nostre pa de pagès i portar-lo al màxim nivell. Afortunadament, aquest any hem guanyat. Hem guanyat perquè hem treballat molt, també. Però aquesta feina és la que ens ha permès poder participar en una semifinal i després en una final. I per mi això és importantíssim, perquè t'exigeix. Llavors, estar dintre de l'IGP és això, exigir-te millorar any rere any. Per nosaltres, el Premi al millor pa de pagès català de l'any 2022 significa que any rere any hi ha una fleca que té l'oportunitat de reivindicar-se. Això és excel·lent. Per nosaltres, en aquest any, aquest concurs amb el qual hem guanyat, primer ens ha obert les portes a tota Catalunya. Nosaltres som un forn del Guinardó, ens coneixien clients del Guinardó, evidentment, clients de Barcelona també, però ara, des del 18-19 de setembre, que ha començat a sortir en medis, ens coneixen a tota Catalunya, o gran part de tota Catalunya. Això vol dir que tenim ara mateix l'oportunitat que algú que vingui a Barcelona, si és molt fan, és molt panarra, li agrada molt el pa de pagès, per què no ens vingui a veure? Això ja ens ha passat. Hem tingut persones que han vingut de fins i tot Lleida, que venien a Barcelona i han vingut expressament a la nostra fleca a buscar un pa de pagès. I això és fantàstic, o sigui, és un altaveu gegant,
que en aquest cas és de tota Catalunya. Amb medis, ràdio, premsa, etc., han arribat a dir, no, és que si és el millor pa de pagès de Catalunya, és el millor pa de pagès del món. A veure, nosaltres ja sabem que és el millor pa de pagès català de l'any 2022, però en certa manera que els medis ens facin aquest reconeixement i que ens donin aquesta ajuda de comunicar a la gent que existim és fantàstic. I a nosaltres ens ha obert les portes, ens ha fet treballar de valent. Les 3 primeres setmanes estem treballant moltíssim. Hem multiplicat per 5, per 6 la producció de pa de pagès i, en conseqüència, la resta de pans i la resta de productes de bolleria, amb la qual cosa, a nivell financer, ho hem notat i ho estem notant, perquè estem treballant molt més. Hem incorporat persones noves a l'equip de producció perquè no arribàvem. Llavors, què significa aquest premi? Home, doncs significa, bàsicament, és un trampolín. Si el treballes bé i després tens la sort que tot surt bé i surts guanyador, tens una oportunitat única de donar-te a conèixer a tota Catalunya. Nosaltres, recomanar altres flaquers... A veure, a mi personalment mai m'ha agradat recomanar per recomanar. Si algú m'ha demanat consell, el dono evidentment encantat. Nosaltres, jo el que sí que m'agradaria recomanar a tothom que es dedica a aquest ofici és que ho faci amb amor, amb passió, que li tiri les hores que calguin, que no deixi de fer assajos, que s'equivoqui 1, 2, 3 vegades, que ho torni a intentar fins que surti el que ell creu o ella creu que ha de fer o el producte que ella o ell vol arribar a tenir i que no pari. Que tingui uns bons proveïdors, tant de farina, de sal, de llevat, que tingui uns processos molt definits, que faci una formació a tot l'equip de producció, que la persona que estigui al capdavant d'aquell obrador no es deixi res per transmetre, que no tingui cap por a transmetre tot el seu coneixement al seu equip, perquè al fi i al cap, un obrador, tot i que normalment és una persona que és la cara visible de l'obrador, al final, un obrador és l'equip que el forma, i és importantíssim que tothom estigui molt preparat per fer aquella tasca, la que li toqui, però que la faci bé, i sobretot que transmeti això, amor per l'ofici. És el que nosaltres estem fent aquí des de fa temps. És intentar que tothom que està treballant aquí entengui que això no és una feina, això és un ofici, i això és la nostra vida, i nosaltres som forners i morirem forners.